Hola, molt bona vesprada. Sí, estem un dia més en el pati d'armes del Palau Ducal de Gandia. Mira que ens agrada vindre a aquest edifici històric i sempre tenim les portes obertes quan volem parlar d'història, de cultura, perquè aquest pati d'armes del Palau Ducal és un referent, però vol convertir-se en un espai, en un escenari de reunió, de disfrute, al voltant d'activitats d'allò més interessants. I sobretot ara que arriba l'estiu, l'activitat, l'oferta del Palau Ducal no para. I volem saber el detall que ens proposa el Palau Ducal per allà, a partir d'esta mateixa setmana, amb activitats molt diferents i diverses, totes elles interessants. Ens ho compta, ja coneixem, Malvina Sendra, directora del Palau Ducal. Malvina, hola de nou. Hola de nou, com estem? Bueno, com deia, sempre és un plaer vindre així al Palau Ducal, estem així en el pati d'armes. Comentava, ara anirem al detall, però explica'ns allò de, que comentava jo ara mateix quan començàvem, que este vols, el pati d'armes, l'objectiu de l'equip que tu estàs al capdavant és fer que siga com un foro de reunió de tota la ciutadania, dels que viuen així, dels que venen de fora i disfrutar al màxim, no? Sí, un poquet la idea que tenim és esta. Duem un temps en la gestió que no és massa gran, duem 2 anys en el que és ja la gestió i direcció de l'edifici. Creiem que el vot ha sigut molt gran i ho hem aconseguit en part, però és el que era com un poc el hàndicap que teníem, no? En aquell moment, quan obrir, de vegades la gent mateixa de la ciutat li costava l'entrar al Palau perquè estem acostumats a que sigui un espai privat, un espai tancat o un espai... I sí que al fi i al cap és una fundació, té els seus preus, té la seva manera de funcionar perquè s'ha de mantindre i ha de tirar avant, però el que volem és que qualsevol persona de la ciutat es pugui acostar d'una manera o altra. Volíem que les portes estigueren obertes i que hi haguera tot tipus d'activitat a l'abast de qualsevol tipus de persona. No sols per als d'ací, sinó ja deia, també per als que venen de fora i més en estiu, que tenim turisme. Bueno, hem de dir que sí, hi ha visites, ara mateix hi ha, són alumnes d'un dels centres escolars de Gandia que aprofiten i venen ací, a aquest edifici. Per tant, són turistes, gent d'ací de la casa. Tot arrencarà ja, no? Pràcticament, aquesta oferta que dèiem, arriba a l'estiu, no para el Palau Ducal, si cal encara es posa més les piles. Comentes per què n'hi ha Cinepot, música en pantalla, és conegut com a Palau Audiovisual. Com cada any hem col·laborat amb l'Ajuntament de Gandia, el Departament de Cultura i de Turisme també, perquè al fi i al cap és una activitat no sols per als d'ací, sinó una activitat turística més, i tenim el Palau Audiovisual, que es parteix en dos, no? Per un costat el Cinepot, que fem tots els dimecres, a partir del dia 3 de juliol començarem i tots els dimecres tindrem Cinepot a la fresca a Cine Palau, i després la música en pantalla, que és una projecció, en aquest cas, de música. Habitualment són òperes, que en aquest cas... serà per juliol i agost, però arrencarà com a una excepció el dia 28 de juny. Este pròxim divendres ja arrenca. Este pròxim divendres comencem excepcionalment en la música en pantalla, que serà el Liceu a la Fresca i l'òpera Tosca. Serà la que farem esta setmana. És tot un luxe. Vaig en prenent nota perquè és una de les moltes activitats que anem ara anar avançant en la programació. Visites nocturnes no podien faltar a partir del 2 de juliol, crec, no? A partir del 2 de juliol i des de fa quasi 5 anys. Són 5 anys de visites nocturnes, van començar en 10 visitants i fem 70-80 places. Anem ampliant-ho perquè vam dir 70, però anem a fer un 80. I la llista se'ns queda curta, és a dir, sempre n'hi ha llista d'espera per a poder entrar a aquestes visites nocturnes, que no és una visita habitual, és una visita... que té sales que habitualment no estan a la vista dels visitants i que aprofitem la nit que li dona aquest toc especial a l'edifici, el fet de les llums artificials, el fet de la fresca de la nit, fa que puguem veure el Palau d'una altra forma i més en aquestes sales diferents. Una cosa, tot això, clar, suposo que s'ha de fer una prèvia inscripció per a organitzar els grups, tot això en la web del Palau Ducal, allà està tota la informació i la manera d'apuntar-se, per alguna manera, i fer aquesta inscripció prèvia, no? Sobretot ho fem així en taquilla, es pot fer per el telèfon 962871465, cridant per telèfon, sempre és millor que parlem amb nosaltres i es podem explicar realment l'activitat. I a partir de finals d'esta setmana, a partir del 27, creiem que tindrem la nova web disponible. La vam estar presentant un poquet fa uns dies, però ja tindrem la web disponible, que el que volem és això, que sigui un poc més accessible a la gent. Necessitava una llavaeta de cara i li hem fet un rentat pràcticament complet i la veritat és que convida tot el món a que a partir del 27 pugui estar veient la nostra pàgina web, que estarà en marxa i promet ser dinàmica. Per tant, passat, present i futur en el Palau Ducal, a l'última tecnologia. Comentàvem, has dit que és el 3 de juliol quan es posa en marxa el Cinepot, veritat? El 3 de juliol, que és el primer dimecres de juliol, el Cinepot.
I altre ja dels clàssics, que l'any passat crec que va ser tot un èxit, canvia el nom, és el tast de les duqueses? Hem canviat el nom perquè guanyes l'any de Lucrecia, el 500, tot el que hem parlat i hem estat parlant de la mort, del 500 aniversari de la mort de Lucrecia de Borja i Lucrecia de Maria, estàvem tan implicats en el tema que en vez de ser les cates en maridatge o el Yupol i més, que són les dues persones o les dues empreses implicades, el Yupol, la cerveseria artesana, i el Vins i més, que el tenim així al costat i que sempre ens porta el millor menjar mediterrani, però vam estar parlant en ells i entre tots vam arribar a la conclusió de el tast de les duqueses, perquè és un poc pues, bueno, el que els uneix, el que es vincula un poc més a este Palau Ducal. Clar, són iniciatives arriscades, no? Però jo crec que és un encert, dona gust quan t'arrisques i encertes ese maridatge entre la cervesa, pues, productes, gastronomia de la millor, tot això a través del Palau Ducal com que despista un poc al principi, no? No entra dins de la tradició del Palau Ducal. La veritat és que sempre la visita és sempre... La gent pensa que quan hi parles de Palau Ducal, la gent pensa i cada vegada menys, afortunadament, sí. Però la base sempre és les visites, el Palau, les visites, a què es dediqueu allí? Doncs pues allí fem tot tipus de coses. I quan vam plantejar el tipus fer una cata, un tipus d'activitat un poc diferent, la gent pensava que era cata de vi. No, cates de vi n'hi ha moltes empreses dedicades a això, però cates de cervesa, maridatges, no era una cosa a la que estàvem acostumats. El fet de que fora en el Palau, el fet de que fora... Pensàvem que el primer any patinaríem un poquet, però el primer any va ser el passat i vam completar totes les places, ens faltaven espais. I un any la gent ja està preguntant des de fa dos mesos per tindre la seva plaça, per favor, quan obriu inscripcions ja estan pràcticament obertes, el que vulgui pràcticament ja pot fer la seva reserva i sempre millor cridant al número de telèfon, fent la reserva o comprant la teua entrada en la recepció del Palau Ducal. I seguim, Albina, perquè tornem a parlar de música, cal repetir, parlem del 20 de juliol, què passarà ese 20 de juliol, concert també emblemàtic? Concert emblemàtic perquè n'hi ha que dir que ens van buscar ells a nosaltres, com l'any passat van vindre per primera vegada i es presenten l'Orquestra Filarmònica de Càmera de Colònia, ens arriba una proposta, dient, bueno, són ells els que volen vindre des de Colònia, sí, a fer un concert, nosaltres desvanits, a veure com funciona, fent promoció, a veure com va la cosa, i la veritat és que... Va anar molt bé, van posar 300 entrades a la venda, 300 entrades que van vendre, van voler tornar en abril d'aquest any, van fer el concert de primavera, el van fer en Saló de Corones per si plovia, teníem 170 places i 170 places que es van vendre, es va quedar gent fora, i anem a veure si intentem ampliar l'aforo per al 20 de juliol perquè tornen a vindre en el seu concert d'estiu i anem a veure com podem que ens capi a la gran majoria de la gent que vol disfrutar d'ells perquè són un clàssic, com tu dius ja, en aquest espai, encara que hem vingut dues vegades, és com algo que s'ha instaurat i anem a veure com funciona, però sempre són magnífics. I aquest concert és així, a l'aire lliure també, en el pati d'armes? En el pati d'armes, com l'any passat, però això intentarem veure com colem alguna caireta més perquè ens capi a més gent. Ahí està el tema de treballar de valent per a fer del que comentàvem al principi d'este pati d'armes un foro obert a la ciutadania. Cada època històrica ha tingut el seu lloc de reunió de la ciutadania, no? En època romana pues, tenien també la seua i ara es pretén que Gandia siga este, no? El punt de reunió, de disfrute, d'espectacles en el sentit més variat de la paraula, no? Sí, de fet, haurem volgut poder fer més espectacles, el que passa és que les coses de Palau pues, van a espaiet. No? Millor dit. Com diuen en castellà, les coses de Palacio van despacio i tenim propostes i projectes damunt de la taula que a veure si l'any que ve podem fer-los, a voltes ens costa un poquet més arriscats, hi ha en teatre i alguna coseta més alternativa. Tenim per ahí alguna proposta molt interessant que un any no hem pogut dur a terme encara, però perquè anem... molt, molt a tope d'activitat, però sí, el que busquem un poc és que la gent s'acosti de la manera que siga, que la gent puga vindre i si no vol fer una visita guiada perquè no vol o perquè l'avorrix o perquè no li agrada, simplement que li plegui el missatge que aquest és un espai per a tot el món, que n'hi ha tot tipus d'activitats, no és una cosa a tancar. Tot tipus d'activitats, i hem de parlar també de tot un clàssic, hem parlat del Palau Ducal, que és un 3x1, podríem dir, perquè tenim visita, tenim sopar i tenim música, esos sopars borjans, no? Són el que s'ha notat el 26 de juliol i el 23 d'agost. Són aquests dos dies, intentem aquests dies aunar un poc pues, això, cultura en la visita, però també la cultura musical, en aquest cas del jazz. Van començar en música clàssica i encara que la música clàssica té el seu èxit, ja tenim un concert de càmera i parlem ahir de música clàssica i vam intentar posar jazz que creien que era una aposta que anava a funcionar.
dit i fet. El que és la visita guiada, després el sopar que es farà del Molí Canyares, qui servirà en guanyes sopars així en el pati, i després la música de jazz en este entorn, pues bueno, fantàstic. Fantàstic, la gent encanta. De fet, les places cada vegada ve més gent. Sí que hem de dir que és una activitat reduïda, perquè volem que guarda aquest estàndard de qualitat que té. No és una activitat multitudinària com puga ser un sopar medieval, que és quan volem festa, busquem ser part de la festa. No, així no es busca ser part de la festa. Si el que es busca és una activitat exclusiva on la gent puga estar tranquil·la, puga disfrutar de la música i puga fer una nit cultural i d'esbarjo que realment siga molt xula. Així hem dit, sopars borjans, hem a repetir, perquè són el 26 de juliol i el 23 d'agost, jo suposo que no encantar-se perquè me lo quitan de les manos, que dirien alguns, no? N'hi ha que reservar plaça a la gent que estigui interessada en temps previ per a no quedar-se en ganes de... Sí, n'hi ha que veureu en temps, perquè sobretot també la part de sopars, tot hi ha que reservar-ho, unes perquè el pots quedar fora i els sopars perquè hem de tindre-ho tot preparat. És a dir, podem a lo millor, per no poder tindre dos plats preparats, que dues persones ens queden fora. I el que volem és tindre-ho en temps perquè les persones, jo entenc que els plans sempre tens que anar apretant-los perquè sempre no podem saber on antelació, però val la pena tindre-ho en temps perquè el garanteixes, el que tot el món estiga ben atès i el que tot el món, que no hi hagi problemes d'última hora, que tot estiga bé. 26 de juliol i 23 d'agost, sopars borjans. Ese seria, no?, repassar tota la programació per a aquesta temporada d'estiu, que completa tot el que és l'activitat durant la resta de l'any, i el que deies, poc a poc, no? Però, comentàvem, este dijous pròxim, el divendres 28, serà aquesta òpera que tenim ací, però el dijous, abans, este dijous pròxim, es tanca ese cicle en l'historiador Santiago Laparra, que ja ens va parlar en una primera conferència al voltant de Lucrecia, per a trencar mites i posar llum en aquesta història oscura, no?, que s'ha difós d'ella. I ara, este dijous, a quina hora és la pròxima conferència? A les 7. A les 7, en el Saló de Corones. També. De què es parlarà Santiago Laparra? Les monges Borja. Aquesta és la que més il·lusió em fa a mi. Jo sempre ho he dit des de la primera entrevista que vam estar parlant. Les monges Borja, el per què tantes monges Borja, quin estatus era el que es donava a la família. Bueno, n'hi ha una sèrie de qüestions ahir que jo crec que a tots ens interessen, i més quan simplement en el títol la gent ens quedem molt, molt intrigada a parlar-nos de les monges Borja. Però la veritat és que esperem tantíssima gent com en la primera. Va ser un pleno total, va ser un èxit. Pleno total, 170 places de caires i 180 perquè n'hi havia gent de peu i perquè no mos encabien més. Molta gent va al sentir el fet que estigués a Santiago. La veritat és que ha sigut una programació que no ens ha decebut per a res, és a dir, que tanquem una programació pràcticament i n'obrim una altra, i totes elles mos deixen exactament igual de satisfets. Estem molt contents. No, la veritat és que aquells que coneixem a Santiago Laparra sabem que és passió el que sent, a banda de ser tot un expert. El que li vam comentar en una entrevista, és que qui el coneix, el veu des de fora i t'escolta, pareix que sigues membre de la família Borja. Tal qual. Va fer aquesta conferència que en el moment que s'assenta i es posa ell en la seva espiritualitat pareix pràcticament, i la veritat és que ens va deixar a tots encantats en tot el que es va contar sobre tant de, bueno, Lucrecia, Maria, i també de l'àvia d'Alexandre VI, no? Va parlar un poquet de les dones més emblemàtiques, d'aquelles dones que en aquell moment es van considerar pràcticament ombrunes, no? Per ser, però perquè és aquesta concepció masclista, no?, masclista de la història, quan realment eren dones fortes, dones intel·ligents i dones que realment van tindre un pes en la seva època que ningú els ha reconegut, perquè sempre han estat xafardejos de per mig, i el no valorar el que realment és important, que és la valia de la persona. Sí. A més, es va comentar alguna cosa de tot el que es va dir, que es va cridar l'atenció, va dir que Lucrecia va ser una víctima més del propi pare d'ella, i que el pecat major de la família Borja era ser estrangers. La veritat és que dona sempre en el punto i és clau. Este pròxim dijous, a les 8, en el Saló de Corones, Santiago Laparra es torna a parlar de la família Borja en aquesta figura de les monges. Les duqueses del territori Borja ha sigut tot un èxit. També es va comentar Santiago que ja era hora que per fi en València descobriren a la família Borja i al Palau Ducal de Gandia. Sí, era una aposta. Quan nosaltres fem
Nosaltres el que volem, com hem parlat en altres entrevistes, és aprofitar aquesta efemèride per a dir, vale, esborxos són internacionals, està Lucrècia i està la gent en València, parlem de Xàtiva, però Gandia, tenim que reivindicar esborxa, hem reivindicat a Francesc de Borja durant anys, però és que també tenim que reivindicar a Maria Enríquez, que està ahí i que és la que va fer, la que va portar el ducat al seu màxim esplendor, després el seu net està Francesc, no? Que és el que ja agafa un poquet el rebufo, diguem, de Maria Enríquez, però ahí està Maria Enríquez, i d'alguna manera dir-li a València, estem ací, podeu vindre, som, obrir una ruta turística, era interessant, i dins d'aquest marc de Turisme Comunitat Valenciana, la iniciativa Territori Borja, que és el que ens ha ajudat a finançar un poquet tot, gràcies a això els hem contat, no, els de València, que estem ací, que estem a 55 minuts en tren, que en un autobús també estem en 50 minuts, i que n'hi ha moltes coses vàlides per veure i que n'hi ha molta cultura en Gandia, que no sols tenim sol i platja, que és fantàstic i meravellós, la sol i platja que tenim, però que tenim una història i un pes d'esborxa ací en Gandia, i això ens ha servit per a obrir aquesta via. Jo crec que ja la gent va ser conscient, perquè de fet ho comentàvem abans de l'entrevista, ja la gent no espera, la gent que ve de vacances, buscant aquest sol i platja, no espera que isca núvol o que ploga per a vindre a Gandia a veure el Palau Ducal i aquesta oferta cultural, sinó que amb sol se'n venen ací al Palau Ducal. Sí, jo puc constatar que fa 20 anys pràcticament que estic ací, els primers estius ací entraven 2 persones per la porta, 3 persones per la porta, hem anat en una evolució molt poquet a poquet, però és realment des de fa 2 anys quan la gent comença a vindre realment en massa, és a dir, visita de les 11, visita de les 12, visita de les 5, la de les 6, plenes, és a dir, la gent ja no està, sí, està clar, la gent està en la platja i la gent ve per estar en la platja per l'estiu, però hi ha molta gent, no tots els dies es dedica a la platja, hi ha molta gent ve preparant-se el seu viatge i pensant, pues en Gandia n'hi ha algo més, anem a la ciutat, entrem dins de la ciutat, que era algo de lo que estàvem com a esquenes, i anem a veure la particularitat, la singularitat, què hi ha de singular, i estem, la veritat, pagats de veure que el dia s'ompli pràcticament igual que la nit. És una època, una temporada alta, però per a nosaltres una temporada alta que comença en març i que acaba pràcticament en desembre, és a dir, que és una temporada alta molt extensa, així que estem contents. Això és el resultat d'un treball ben fet. Hem de posar el punt final. Malvina Santa, com a directora de Palau Ducal, gràcies de nou per obrir-nos les portes d'aquest edifici històric emblemàtic, patrimoni de Gandia, i estarem pendents. Bueno, recordem que tenen este programa, el podem reescoltar en la web telesafor.com, ahí entren a la pestanyeta de magazine i poden recuperar per a recordar, i si no, pues, tan sols han de vindre ací al Palau Ducal, al mostrador els atenen i ahí tenen tota la informació per a disfrutar i aprofitar cadascuna de les activitats que hem repassat ara ràpidament. Malvina, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per vindre, per atendre-nos. Ja sabem, posem el punt final des de magazine i recorden que el Palau Ducal, quan arriba l'estiu, no penja el cartell de cerrado por vacaciones, sinó que les portes estan obertes i encara oferís més activitats per a disfrutar durant tot el dia i també per la nit, ja saben, aquestes visites nocturnes i aquests sopars borjans per a disfrutar a la fresca, sí, en este pati d'armes, que serà el foro obert per a tota la ciutadania. Posem el punt final. Gràcies per la seva atenció i fins al pròxim magazine.